Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Aquí estem al Tarragona 100%, com cada dia prenent el pols a l'actualitat tarragonina. Avui volem analitzar el moment del sector dels hotels de la ciutat, com podem preveure l'any a partir d'ara, a partir del moment en què ja deixem enrere l'estat d'alarma, s'acaben també els confinaments perimetrals, comarcals o el català que hi havia hagut en les últimes setmanes. En definitiva, com està el sector dels hotels de la ciutat? Avui amb parlem durant els propers minuts amb el senyor Xavier Jornet, el president de l'Associació d'Hotels de Tarragona. Senyor Jornet, molt bon dia. Bon dia. Primer que res, quina és la situació actual a dia d'avui? Estan tots els establiments oberts? Estan pràcticament ara pràcticament tots oberts. Aquesta setmana em sembla que acabava d'obrir l'SB Express, que havia estat com hotel, diguéssim, hospital, i pràcticament estan tots oberts. Evidentment hi ha un canvi que s'ha produït fa dues setmanes, que és el tema de que ha desaparegut el confinament municipal primer, després comarcal, amb la qual cosa pues, hi pot haver un cert moviment, especialment pensant en els caps de setmana. Entre setmana depeníem més de la gent de feina, que per desgràcia la situació fa que tinguin un moviment limitat, però bueno, no ho limitava com a mínim el confinament, perquè per raons de feina podien venir, però sí que és veritat que els caps de setmana pràcticament amb el confinament teníem ocupacions irrisòries, del 5-10%. Ara, amb aquesta nova situació, com a mínim hem pogut recuperar una mica el cap de setmana i especialment la nit de dissabte, pues una certa ocupació, sense arribar a ocupacions d'altres anys, ni molt menys, però bueno, ja com a mínim podem tenir ocupacions que, depèn de l'hotel, pues poden rondar, com a mínim la nit de dissabte, més enllà tampoc, pues entre el 50-60-70%, encara que sigui només una nit. Ara parlem de seguida del futur més immediat, de com es pot preveure en un futur tan incert com l'actual, però d'entrada el balanç de l'últim any els ha impactat d'una manera brutal? Bueno, evidentment, vull dir, estem parlant de reduccions de facturació pues, vora del 70%, el qual en moltes empreses seria anar directament a tancar, no? Sí que és veritat que veníem de 3-4 anys bons, que això potser ha sigut el que ens ha permès amb el coixí pues, aguantar. Si no, hagués sigut pràcticament impensable de poder aguantar amb els ERTOs i determinats hotels que s'han mantingut tancats. Bueno, una situació, jo diria, única, gairebé en situació de guerra, no? D'aguantar com poguéssim i de la manera que poguéssim. Però han aguantat, i això és prou positiu, no? Com a mínim els de Tarragona Ciutat. Hem aguantat, sí, molts perquè també tenen estructura relativament pues, familiar, que es poden mantenir amb poca gent, i sí, la veritat és que bueno, esperant que això pues, amb el temps vagi, que estem convençuts, pues, vagi recuperant-se. Doncs parlant d'això, de recuperació, i a partir de la dada que ens comentava, no? D'aquesta experiència dels últims caps de setmana en què ja no tenim el confinament ni municipal ni comarcal, i a partir d'aquestes ocupacions que ens comentava, com a mínim els caps de setmana, poden fer previsions ja d'aquests dos propers mesos de primavera i de l'estiu? Com ho veuen? Bueno, veiem, de moment el que tenim garantit d'alguna manera és el turisme de proximitat, que d'alguna manera també el vam tenir l'any passat, perquè no oblidem l'any passat que a partir de Sant Joan la gent, bueno, pensaven que havia acabat la pandèmia i van començar a sortir, no? Però clar, el turisme de proximitat i el nacional no dona per omplir tot el que és Tarragona. Tarragona ciutat normalment a l'estiu, depèn dels hotels, hi ha uns que tenen més proporció, però el 50% dels visitants són de fora, de més enllà de Catalunya i d'Espanya, vull dir, són ja francesos, bàsicament europeus. L'any passat van desaparèixer del tot. Aquest any confiem amb el ritme que portem de vacunació, que com a mínim d'alguns països d'Europa pues, pugui venir un cert flux. Com a més a Tarragona normalment ens visiten, la gent que ens visita bé es desplaça en cotxe, alguns venen amb avion, però majoritàriament en cotxe, que potser és el que tindrà més facilitat per moure's. Pues, bueno, confiem que sigui, estem convençuts que serà millor que l'any passat, sense arribar, per suposat, per desgràcia, al nivell dels altres anys. Confien en una recuperació del turista estranger, bàsicament francès, o de quines altres procedències venen habitualment a Tarragona? El primer, el que més ve, és el turisme francès, després el britànic,
cap a mitats d'agost també hi ha una certa, una certa quantitat d'italians, i després de Centre Europa barrejaríem nacionalitats amb belgues, alemanys, holandesos, en menor mesura. Potser amb el tema no tant d'hotels, amb càmpings sí que parlarien, doncs, ho haurien de dir ells, més tema holandesos, alemanys, però bàsicament estem parlant primer de tot del francès i després, doncs, bueno, de l'entorn d'Europa, que també sumen el conjunt de totes les nacionalitats. Ja ha dit que l'any passat, l'estiu passat, va tenir un puntal molt important, el turisme de proximitat, no? Precisament perquè no es podia viatjar lluny. El turisme de proximitat pot tornar a ser especial? I quan parlo de proximitat, en tot cas també li pregunto a vostè, el concepte és bàsicament turisme català, quan parlem de proximitat, pot ser un puntal per aquest estiu? Ho haurà de ser. Encara, ho haurà de ser aquest any encara, perquè sempre ens és important. Al final, el turisme que tenim més a prop és un turisme fidel, un turisme que ens pot venir diverses vegades a l'any, amb la qual cosa és un turisme el que sempre hem de cuidar especialment, no? Però aquest any, especialment, tornarem a tenir una proporció superior al que teníem altres anys amb turisme bàsicament català i d'una part de la resta de l'Estat també, que tindrà una certa mobilitat i també hi confiem. Que és aquesta part del País Basc, no? Navarra, Aragó, bàsicament, no? Correcte, València, doncs, bueno, tot això tot va sumant d'una manera important. Sí, sí. En tot cas, no arribaran, creuen que no arribaran a les xifres del 2017, 2018 o 2019, les d'abans de la pandèmia. No, això difícilment. A veure, a dia d'avui les previsions que tenim estan respecte a un any com podria ser un 18 o un 19, estem en determinats mesos sobre una previsió ara d'un 25% de reserves respecte a les que teníem aquells anys de cara a l'estiu. També és veritat que això no vol dir que ens quedem així, evidentment, sinó que simplement les reserves arribaran més tard. El turisme de proximitat també reserva més tard. També hi ha una certa incertesa que fa que al final, i ens passa a tots, la decisió d'on anirem la prendrem més a última hora, no? La decisió ja es venia prenent a última hora. Jo crec que era una tendència que segurament la pandèmia encara ho ha accentuat. Sí, el que passa que, bueno, sí que també és veritat que els anys 17, 18, 19 havíem tingut una, sobretot de cara als mesos de juliol, agost, on l'ocupació era molt alta, també la gent veia que necessitava reservar amb temps si volia garantir-se pues el millor preu, les millors condicions, i això sí que es notava. També és veritat que molt de turisme de fora també acostuma a reservar més temps, i al tenir una alta proporció, pues, és veritat que teníem molta més reserva anticipada que la que tenim ara. Aquest dissabte obre PortAventura. L'obertura del parc temàtic té algun impacte positiu o negatiu en els hotels de Tarragona Ciutat, o tant els hi fa? No, i tant. Positiu. Sempre ha sigut positiu. De fet, sempre ho hem dit nosaltres, des de que es va inaugurar PortAventura, per Tarragona va ser un abans i un després. Sí que és veritat que quan PortAventura va anar construint els seus hotels, pues, l'impacte es va reduir molt significativament, però al final... Però tot i així encara té impacte, sí, positiu. Sí, i al final és positiu pel conjunt, per la comarca, per tota la Costa Daurada en conjunt, amb la qual acaba sent positiu d'una manera o altra. Vull dir, el que no és... No cal que ens vinguin directament massivament, però si també omplen molts dels hotels que hi ha a Salou, molts dels hotels, pues al final fa que hi hagi menys places disponibles i que ens acabem omplint més fàcilment tots, no? Hem parlat molt de viatges d'oci, d'estiu, de vacances, però i el turisme de congressos i de negocis, com l'analitzen? Per l'impacte precisament de la pandèmia, com l'analitzen per aquest any i fins i tot per més a llarg termini? Bueno, el de separaríem el tema de congressos, i jo veig... Veig que encara ens falta, no a Tarragona, en conjunt. A Tarragona, per suposat, està desaparegut, és lògic, vull dir, difícilment es podrà fer, n'hi hauran potser congressos petits, però seran mínims respecte a lo que teníem. I el turisme, diguéssim, de feina es va recuperant, però sí que és veritat que ha accelerat unes maneres de funcionar les empreses que fa que allà on viatjaven quatre vegades, doncs ara viatgen una, i segurament acabaran viatjant dues vegades, però no les quatre, perquè tots ens hem posat al dia d'una manera accelerada, hem fet cursos màsters rapidíssims en com, no, utilitzar el Teams, el Zoom i tot això ho han fet totes les empreses d'una manera en 15 dies, com aquell qui diu, i això és veritat que també ha fet conscient a determinades empreses de que determinats viatges que feia potser no li calien, i això és, bueno, és una manera de viatjar diferent, amb la qual l'impacte segurament accelerat, el que ha fet és accelerar una tendència que hagués passat
potser amb els propers 5-10 anys i ho ha accelerat molt ràpidament. Però clar, l'impacte el tenim molt, molt, molt sobtat i es notarà que en conjunt tindrem un cert descens respecte al que teníem abans. Clar, del turisme. Perquè si això ve per quedar-se, vol dir que... Una part, sí. Una part per quedar-se, hauran de buscar altres... Bueno, ja, jo crec que a Tarragona hem de treballar, anem dient de fa molt de temps, tenim la frase ja fa 20 anys que la sento, no? Molt de potencial, que la gent que ve se sorprèn, que i és veritat, el nombre de places hoteleres que tenim donaria fins i tot que amb el turisme de proximitat poguéssim omplir fàcilment. Estem parlant de 2.500, no arriba, no, amb hotels, després hi ha càmpings, 2.300, 2.500 places que tenim, amb la qual cosa això hauria de donar, només amb el turisme de proximitat, amb omplir molt més. Però no acabem de treballar prou bé tot el potencial que tenim, tot el producte, acabar d'afinar el producte, crear, tenim producte però el tenim bastant en brut i seguim tenint-lo des de fa molts anys. I no, de paraules diu que sí, però a l'hora de la veritat no s'acaba d'ajustar a afinar aquest producte que tenim. No? Doncs al fil d'això que ha comentat, també li anava a preguntar precisament per això, no? Per, en fi, després de l'impacte de la pandèmia i tenint en compte que cal treballar en promoció i en campanyes i en productes, no? Concrets, vostès què demanen a l'Ajuntament de Tarragona, que es quita la competència en aquest tema? Bueno, nosaltres ja fa temps que demanem que hi hagin persones professionals al capdavant de tots els organismes que no depenguin del color polític, és a dir, que es faci una feina que vagi més enllà dels equips de govern que apareguin, en cada cas. És a dir, els equips de govern han de fer la seva feina, però hi ha els tècnics que han d'haver-hi al capdavant, que han de tenir una certa continuïtat, que han de ser professionals, que se'ls jutgi per la feina que fa, que no vol dir que siguin eterns, però que sí que hi hagi una continuïtat amb la planificació i amb la gestió. I ara mateix doncs estem al patronat sense gerent, i això preocupa també pel fet de que es tregui un gerent que hi havia sense tenir la previsió de posar-ne un altre. Dius, home, bueno, pots fins i tot arribar a entendre, vull fer un canvi de gerent, que d'alguna manera, també ho dic, crec que aquests temes s'haurien de consensuar amb el sector privat d'alguna manera, i no es fa mai. Però a més el que no té sentit és treure la persona que està al capdavant i d'una manera amb molt poca previsió de com anirà. Després, a mi, totes les petites excuses de per què el procediment funciona o no funciona, ja, això, perdona, és que ja no vull ni sentir-ho. L'alcalde Ricomà, però, ha tret importància a aquest fet en el sentit de dir que la promoció turística de la ciutat funciona igualment. Per vostès, en canvi, un gerent al patronat de turisme és una peça clau? Un gerent que sigui un professional reconegut, que si posem segons qui, el mateix que estem ara, evidentment. Vull dir, no, el que també reclamem és que hi hagi professionals que ja hi són dintre del patronat, però evidentment a la gerència també hi ha d'haver un professional i sí que és important. A veure, el que passa que no es veu a curt termini, i com no es veu a curt termini es pot dir, doncs no passa res. Bueno, no passa res, però ens ho anirem trobant. No es va creant producte, es van deixant de treballar determinats productes, i això es anirà notant amb el temps, i després hi ha tota una feina, hi haurà una feina a fer que els resultats doncs tardaran 3-4 anys en notar-se. Quin producte ha de potenciar Tarragona? Quina marca? Quines línies de treball consideren que ha de promocionar Tarragona en matèria turística? Bueno, jo això ja és un tema una mica personal, jo crec, o bueno, una que és evident, que és el tema de tot el que té a veure amb el patrimoni. Tenim un Tarraco Viva que ha sigut, i ja portem un munt d'anys, un exemple del que estem dient, de com s'ha de difondre, no? Però no ho estem aplicant, no ho estem aplicant a la gestió dels monuments. És a dir, és com una contradicció. Tenim un dels festivals punters a nivell europeu de difusió de lo que és el món romà, el patrimoni en general, però després la gestió que fem dels monuments, bueno, és bueno, pràcticament d'obrir una porta, passin i tornin a sortir, no? I no té res a veure, no, quan tenim un festival punter. És com una contradicció, no? Dona a entendre gairebé que el de Tarragona ha sigut, bueno, gràcies a alguna persona, el Magí Gerichol i altra gent, pues, que han fet miracles, però que no ha vingut donat per una planificació que ha vingut de l'Ajuntament, no? Per una banda, aquest producte, tot el producte que té a veure amb el litoral, amb les platges i amb la natura, és a dir, que a més es pot lligar amb el patrimoni, és a dir, tota la sèrie, tota l'anella verda, tots els camins al costat al voltant de les platges, potenciar-ho, treballar-ho,
Però crear producte, què vol dir? Crear llocs d'aparcament ben senyalitzats, crear rutes, crear, mantenir-ho. No és tant un tema de diners, evidentment, sempre es necessita, però és un tema de voluntat de fer-ho. Vull dir, que estigui per arribar al mèdul com està no és un tema de diners, és un tema de falta de dir, bueno, ja m'està bé, i si no poden anar amb els propis tarragonins, i si no poden anar amb autobús al mèdul, ni ens hi posem. Diu, on està la parada? Han de creuar caminant o han d'anar amb el cotxe per un camí que ha destrossar-se el cotxe fins a arribar a l'aparcament de l'autopista? Bueno, no hi ha aquesta voluntat de fer tots aquests canvis. Uh-huh. També hi ha tot el producte, veurem molts productes possibles a treballar, no? Hi ha tot el producte, per suposar la gastronomia, que és bàsic, és un complement. Sempre, potser no és el que et farà decidir, però necessites tenir una bona gastronomia perquè la gent s'hi trobi bé un cop ha vingut, no? El món del vi, que també és un món a treballar. Però bueno, per no perdre's, al final centrem-nos primer en algunes coses, anem fent coses i anem avançant, no? Però clar, s'avança molt, molt poc a poc perquè no hi ha voluntat. Com tenim per arribar als platges? Zones d'aparcament, jo pràcticament veig el mateix de fa, salvo una excepció, de fa 25-30 anys, o quan era petit, no veig massa diferència. Jo anava a la platja llarga, a la zona del marítim, està igual ara que quan jo tenia 15 anys, i ja tinc uns quants més. Bueno, hi ha moltes coses a fer perquè el turisme se senti... El turisme és ciutadà, perquè nosaltres creiem que has de fer... primer has de pensar en el ciutadà, que sigui agradable, que sigui una ciutat habitable, perquè després s'hi junti el turista i no envaeixi, sinó que s'hi junti i disfruti del que tenim els tarragonins. I tot això que ens explica el senyor Jornet ho han expressat a l'alcalde o a la presidenta del Patronat Municipal de Turisme? Ho expliquem fa molts anys, quan en venim explicant. Bueno, no ho sé, jo ja comencem a tenir una certa, ja de molts anys darrere, també amb els equips. Una sensació de frustració. Sí, sí que és veritat que va haver un moment, fa com a... hi ha uns anys, fa com uns 15 anys o així, va haver un cert canvi, no?, en positiu, d'intentar professionalitzar més, però els salts han sigut molt, molt, molt lents. Vull dir, evidentment, ha hagut un moment que jo al principi tenies la percepció de l'Ajuntament de que gairebé et miraven malament, ara no és així, t'atenen correctament, és molt d'això, i sembla que hi hagi voluntat, però a l'hora de la veritat, per les accions, queden allí, no? Dèiem que, clar, el Patronat de Turisme no té gerent des de fa més d'un any, però és que, a més, també ha reduït el pressupost. No és el que més em preocupa. És a dir, també, els diners no és el problema principal. Jo crec que hi ha moltes coses a fer que no... Que no necessiten calés. Que no s'han dit. Home, sí que em preocupa, per exemple, quan es parlava que volíem posar una taxa pel tema del manteniment del patrimoni, quan dic, home, potser gestionem bé i tindrem molts més ingressos, no? Si gestionem bé i no els ingressos ridículs, perquè s'ha de qualificar de ridículs que tenim amb el tema del patrimoni, perquè no hi ha gestió. Clar, anar a pensar que llavors el que faràs és posar una taxa que dificulti, em sembla, gestionem bé, professionalitzem, gestionem. Hi ha molta feina a fer, entenent que l'administració va a un altre ritme. Nosaltres ja som conscients que un canvi de gestió, un canvi de manera de fer, on l'empresa privada ho pots fer en 6 mesos, a l'administració potser tardaràs 4 anys. Bueno, però ja ho sabem, això. Però el que no pot ser és que passin 20 anys i no vegis canvis significatius. No? De tots els productes que comentava, natura, gastronomia, vins, quedem-nos amb el del patrimoni per anar acabant la conversa, amb el de la gestió dels monuments. Vostè parla d'un dèficit clar. Què creu que s'hauria de fer amb uns monuments que, a més, recordem que són patrimoni mundial i, per tant, tenen una bona marca d'entrada pel públic, fins i tot d'aquí i de fora. Correcte, gestió, vull dir, jo no cal ni que expliqui res, jo només diria a qualsevol ciutadà de Tarragona que faci una visita a qualsevol dels monuments i que faci una visita a qualsevol altre lloc de patrimoni, inclús a la província, no? Ja no dic anar a llocs emblemàtics d'altres llocs, no... veurem quin producte li donem, simplement li donem una entrada i poca cosa més. Això ja fa moltíssims anys que ha canviat, ja no estem parlant d'audioguies ni coses d'aquestes, que per suposat, si ho tinguéssim, que per cert ja ho van proposar fa 12 anys, les feien gratuïtes i no es va voler fer, però fent aquest parèntesis, has de crear experiències
I l'exemple el tenim, és que més el que deia abans, tenim un Tarracó Viva que t'està explicant com fer les coses, com crear experiències, no? T'ho està dient i t'ho està fent moltes vegades fora del mateix patrimoni. Home, doncs dintre tu has de crear un producte que sigui, que et creï experiències, que et creï unes històries, no simplement una entrada, i pràcticament pot haver-hi algú que surti d'allà i no sàpiga pues, el circ que s'hi feia, si hi havia lleons, hi havia carreres o què hi havia, pràcticament. No, és que no ho llegeixen, ja, però tu has de crear unes experiències que et faci imprescindible fer aquestes visites. Exportar, no? El model de Tarracó Viva una mica tot l'any, en la mesura del possible, evidentment. En la mesura del possible. No es pot fer un festival durant tot l'any, però sí. No, bueno, i el que s'està fent a altres llocs, que al final t'estan explicant unes històries del que passava allí, del que hi havia allí. Exemples n'hi ha molt. Vull dir, jo recordo pues, a França, un museu que bàsicament eren quadres, però quan tu entraves i sorties t'havien explicat d'una manera molt entenedora pues, i molt, molt amena la història, la vida, de lo que havia passat allí, de la família, de tot. Bueno, pues, has de saber qui havia fet les carreres allí o què havia passat a cada lloc, què havia d'això, però d'una manera bueno, molt, molt, molt amena, molt interessant. Això és crear producte i no estem inventant res. El que passa que si no hi ha voluntat de fer-ho, pues, doncs bueno, estem amb entrada de 3,40 o 3,50 i amb això no dona per d'allò i a més amb un nombre de visitants molt petit pel que podríem tenir. Potser és que, senyor Jornet, estem en una ciutat que no s'ha acabat de creure mai l'aposta pel turisme. Vostè que és bueno, aquí i que ho porta la sang tota la vida, no? Jo crec que en general no ha sigut prioritari. Tampoc, és a dir, jo no volem una ciutat on el turisme expulsi els habitants, ni molt menys, al revés, vull dir, i això és algo bo que tenim, no? Que és una ciutat on es barreja el turista amb l'habitant, amb el tarragoní, i això crec que serà un luxe en un futur i ho hem de preservar, no? Però clar, amb el que ens visita li hem de donar moltes vegades alguna cosa més si volem bueno, que aconseguir un turisme més de més qualitat, que gasti més, que deixi més diners i que pugui al final crear més llocs de treball al voltant d'aquesta indústria. No? Mm-hmm. Està clara la seva posició. De moment ara el que toca, crec que el 2021 és sortir el millor possible d'aquesta situació de pandèmia, no? I anar recuperant absolutament el ritme que sigui possible, sí, no? Sí, les ocupacions. Absolutament. Bueno, veurem, nosaltres seguirem amb un estat una mica de supervivència. Esperem que aquest estiu ens doni com a mínim per recuperar una mica. Sabem que l'hivern serà molt dur, molt complicat, i bueno, però com una mica amb tota l'evolució que hi ha de les vacunes, que després de cara pues, a la primavera del 2022, no sé si una normalitat, però ja comencem a respirar una miqueta. No? Xavier Jornet, president de l'Associació d'Hotelers de Tarragona, gràcies per venir aquest matí als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona, i tant de bo vagi prou bé aquesta temporada primavera-estiu, com a mínim del 2021, després de l'impacte de la pandèmia. Gràcies i que vagi molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a Xavier Jornet, el president dels Hotelers Tarragonins, avui el convidat del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.